de crítica. O inclús, aquell episodi és prou difús com perquè aquestes partícules sedimentàries de color vermell es combinin directament amb el precipitat de carbonat càlcic i quedi absolutament confós. I acabi donant aquesta calcària de color vermell. Vale? S'associa una mica a alts estructurals, a zones que són... Una nou alumna. Deixa passar. Sí, normalment... Sí. Espera, en Nati, sí. Adéu. S'associa això als estructurals, però hi ha una altra hipòtesi, no sé quina és la bona, hi ha una altra hipòtesi que diu que no, que això es va formar com a calcària, igual que la que hem vist abans, igual que aquella. El que passa que existeixen uns bacteris, no sé com es diuen, que s'alimenten del ferro, i el que fan és cagar-lo en forma de ferro oxidat. I per tant que això, aquesta coloració vermellosa seria a posteriori. O sigui, la calcària es va depositar com a calcària, però l'activitat d'aquests bacteris, que no és ferroreductors, li dona aquesta coloració. No sé si algú té més pistes. I també donaria aquesta formació detrítica, que com capes que es veuen. Aquesta formació